L'itinerari del Curtalet és l'itinerari més antic de tot el projecte del BMS. Va començar l'any 88, per tant ja tenim 20 anys de dades. I bé, és un itinerari que des del punt de vista de la fauna de papallones és relativament pobre, com acostuma a passar amb totes les zones costaneres, però té un interès especial perquè un dels hàbitats que hi ha representats són les anomenades closes, que són uns prats de dall o de pastura que estan envoltats d'arbres de ribera i de canals de desguàs i que constitueixen un ambient amb una representació molt reduïda al conjunt de Catalunya i que gaudeixen d'una fauna i d'una flora molt més riques que les de l'entorn. Des del punt de vista de les papallones, aquestes closes, que són molt riques en plantes lleguminoses, permeten que hi hagi poblacions molt importants de diferents espècies de blavetes, entre les quals jo en destacaria Plebeius argus, que és una papallona relativament escassa a Catalunya, com a mínim molt escassa i molt local amb la terra baixa. Vaig començar a fer el seguiment de papallones justament aquí al Curtalet, a petició del biòleg del parc, en Francesc Giró, que hi havia en aquells moments, que va conèixer la metodologia amb uns viatges que va fer per Anglaterra. I a mi em va engrescar la possibilitat d'obrir un camp de recerca nou.